El temps afegit entra en tertúlia amb l'actualitat dels equips lleidatans damunt la taula. Doncs vinga, nova tertúlia de dimarts, avui tertúlia diversa, la que tenim als estudis d'UAU Lleida Ràdio. Començo per aquí, perquè tenim connexió també via telemàtica. Francesc Balanyà, company d'UAU Lleida Ràdio, ja ho saben els oients, fidel, seguidor del món de l'hoquei de casa nostra. Molt bones, benvingut. Molt bones, Sergi. Un Francesc que ve acompanyat d'un home que, mira, no tenia secció la setmana passada, i li vaig dir, home, doncs vine'ns a fer una visita, perquè la gent que et va seguint et trobarà a faltar, vine a petar la xerrada. I el saludo, president Lligues Lleida, Joan Esparta, molt bones. Hola, molt bones. I via telemàtica, com dèiem, també aquells oients d'UAU Lleida Ràdio que segurament se'n recordaran d'haver-lo sentit amb alguna crònica. El vam tenir aquí uns mesos i ens parlarà i molt de bàsquet. És el Guillem Figuerola. Guillem, molt bones. Bona tarda, Sergi. A més, volem parlar d'això, sobretot de futbol, d'hoquei i de bàsquet aquest dimarts. Començo per aquest Lleida Esportiu, por la cuenta que me trae. Evidentment, començaré per ell. President... Sí, el Deporte Rey. Un Lleida Esportiu que, si haguéssim de ficar-li una nota a la setmana passada, no seria la millor nota del món, perquè es van jugar tres partits comptant de diumenge a diumenge, se'n va guanyar un i se'n van perdre dos. D'aquests, un significava la sortida de la Copa Federació, probablement una de les derrotes i que se mantingui la ironia més celebrades menys doloroses dins de l'entorn del Lleida Esportiu. Però el que està clar és que havia d'arribar la primera derrota a la Lliga, a la competició domèstica, va arribar i el que ara toca és no fer saltar tampoc les alarmes. No, ni per una cosa ni per l'altra. I a més jo sempre ho dic, val més ara estar primer, perdre un partit encara, que encara anem líders, que no que ens veguéssim com l'any passat, a la cua i patint. El que sí crec que és bo pel Lleida Esportiu, i és la meva humil opinió, és sobretot el tema de la Copa Federació. Jo entenc el club de que és algo que si et fa l'accés a la Copa del Rei, pues bueno, pues allí com va vindre l'Atlètic de Madrid, que van veure jugar Griezmann 20 minuts al Camp d'Esports, o com va vindre la Real Societat, que els van guanyar allí a Noeta amb el Badalejo, no? Claro, sí que està molt bé, però crec que amb la plantilla que ara hi havia, o que ara hi ha, o sigui, hi ha una nova incorporació que suposo que després sí la comentarem, no?, de l'Antonio Romero, crec que era una plantilla curta d'efectius, no de qualitat, perquè jo crec que igual qualitativament tenim millor plantilla aquest any que l'any passat, però quantitativament tenim menys plantilla que l'any passat i, claro, l'opció B no la tenim. I per jugar diumenge, dimecres, diumenge, si els veus al Camp d'Esports, que a vegades pateixen... Tampoc estan. És a dir, són gent jove. Jo crec que tampoc... És més, el plantejament tàctic, però jo crec que l'altre dia feia aquesta reflexió. Dels últims 7 o 8 anys, de quin partit te'n recordes? De l'ascens, aquell dels penals. Bueno, d'algun que l'altre. I a Noeta. I el gol de Noeta. Quina sort teniu d'en recordar-vos? És que tenim una edat, Sergi. I el del Sabadell de Badalejo dels penals. No, jo me'n recordo d'uns quants. Me n'he menjat uns quants. I a l'imaginari col·lectiu, jo crec que això també genera trempera a la Copa. A part dels ingressos, que és una evidència, no? Però la vida a la Copa, ja quan hi ha sorteig, tothom està... A veure si... És a dir, aquesta màgia... Sí. És normal perdre-la. Evidentment, l'objectiu és pujar, perquè pugem de segona Real Federació Primera. És a dir, no pugem a primera divisió, perquè la gent ens entengui. I molta màgia no seria tant, crec jo, un partit de trempera de Copa. T'ho compro, que el partit de Copa és trempera, però crec que si ja des del mateix club tenim ja l'opció de pujar a primera ref i que és un dels objectius fixats per a final de temporada, crec que amb aquesta plantilla tan curta era perillós. Jugar diumenge, divendres, diumenge, era perillós. A part de per l'equip, també per algun altre comunicador que s'havia de desplaçar, no? Després veuran la comparativa amb el món del bàsquet quan parlem amb el Guillem, però ell parlava, Guillem, el president Josep Esparza, també una mica del fons d'armari. Jo, de fet, a Àngel Villader, l'entrenador del Lleida, el diumenge li preguntava: ostres, Àngel, quan tu et gires a la banqueta, busques algun revulsiu que et pugui revolucionar el partit, veus alguna alternativa? Després en parlarem al món del bàsquet, perquè no sé si aquest divendres Gerard Encuentra, Guillem, pot tenir alguna situació semblant. Però parlant, sí, me sembla que Viadero i Encuentra, claro, estan en una situació molt semblant, de que es giren a meitat del partit i necessiten un revulsiu i no troben ningú. I a Lleida crec que és una qüestió de tamany de plantilla al futbol, i al bàsquet és una qüestió de que el Força Lleida l'ha mirat
tirat un tuerto, que diuen, perquè només fa que encadenar molèsties, gent amb lesions inclús de llarga durada, i després passa que també el Lleida ja no és, ja, el Força Lleida ja no és un equip que acostuma a tenir una plantilla molt llarga per una qüestió també de pressupost, i després passa que quan venen mal dades s'ha de córrer al mercat a última hora. Després, que és una qüestió també que ha passat els últims anys. Després parlem d'aquest Força Lleida, ho deies, Josep, necessitava el Lleida Esportiu incorporar amb algú. Mm-hmm. Se sabia que si incorporava algú en aquestes alçades de la pel·lícula era algú que en nivell competitiu no estava en una situació òptima, perquè Antonio Romero, que és la cara nova que va anunciar el diumenge, és una persona que no vindrà amb aquest ritme competitiu, mm-hmm. que l'haurà d'agafar, però si més no, saps que tindràs una alternativa darrere d'un jugador que un cop agafi aquest ritme sí que el rendiment el pot oferir. Sí, tens aquest mig centre ofensiu, esquerrà, que ens feia falta, per això, no? Pel que deien del tema del revulsiu. A més, hi ha una anècdota que no sé si va errat. Antonio Romero, em sembla que va estar, que dia, el dels penals m'ha vingut a la ment, em sembla que Antonio Sevilla Romero jugava amb aquell Sevilla Atlètic. El Sevilla Atlètic. Jugava amb aquell Sevilla Atlètic del malaurat penal errat, no? Doncs crec que sí, que ens anirà molt bé quan agafi aquest ritme de competició, que estava sense equip, que venia d'agent lliure, poder agafar també aquest rol d'una miqueta del revulsiu, com està intentant fer en Sergio Agüero, o està intentant fer alguna altra peça. Però, clar, és que és el que diem, no? I també ho dia ara el company, el Guillem, que deia, sí, clar, és que quan miren enrere, què fem? Quina solució tenim, no? I és, crec que, per això dia, a mi, i estic d'acord amb el Fran, de que la Copa et dona molta trempera, però, home, igual m'he fot més trempera pujar a primera ref, I no serà l'última incorporació que probablement abans de l'hivern i del mercat d'hivern faci el Lleida Esportiu. No hauria de ser l'última, o com a mínim no volen, que sigui l'última, perquè aquí cal encara reforçar una miqueta més. Com que apareixen en escena pràcticament els últims, els de l'ICG Força Lleida, el Robles Força Lleida, els deixarem pel final. Me'n vaig a uns que ja han tornat. De fet, en aquest programa de dimarts hem tingut l'entrenador Edu Amat amb nosaltres, hem repassat una miqueta aquest tret de sortida. Ho deia Fran avui amb l'Aleix Vergés, amb l'amic de Lleida Televisió. Ostres, quina pressió que s'ha tret de sobre Edu Amat i el Lleida Llista començant la temporada guanyant, sense comparar una temporada passada i amb com va començar la temporada passada, que evidentment se fa la comparativa sense donar-te en compte. Però a nivell pressió, començar guanyant, uf, jo crec que el diumenge la paella del migdia d'Edu Amat li va sentar bé. A més, tant és així que com va acabar el partit, l'entrenador històric Albert Folguera, ell mateix ho deia, quina sort començar guanyant, perquè el que ens va fer patir l'any passat això. I a més, clar, cal tenir en compte que aquest dissabte visitem a 8:15 del vespre una pista complicadíssima, com és la del Noia Freixenet. És a dir, que haguessin hagut molts números d'encadenar dues victòries, i això fa remoure fantasmes que és cert que només es tenien la temporada passada, però que van fer mal a l'equip i notava que generava un aire estrany. A més, va guanyar tirant d'ofici, perquè sí que és cert que vam tindre un moment una renda àmplia al marcador de 5-1, però xapó per Alcoi, entre aquell barret, perquè en cap cas va donar el partit per perdut. Que tampoc no és un rival que se li dongui a les mil meravelles al Llista, l'Alcoi. De fet, és incòmode per tots els toc lliga, si tots acaben dient una mica el mateix. Va estar competint, es va ficar amb aquest incòmode 5-4, 6-6-4 un moment per tinc esperats Lleida, amb el llavors hat-trick de Nuno Paiva, però van seguir batallant, i és que els dos últims minuts, allò que troben el porter i fiquen un jugador, vam saber aguantar l'embat, que també és una cosa que és d'ofici, amb una plantilla sempre és important, però més amb la del Finques Parc Lleida, que recordem que enguany té una mitjana d'edat de només 23 anys, i sí, i comencem amb molt bones sensacions que calia. Clar, Josep, projecte nou. Evidentment, podríem parlar d'una línia continuista, perquè el cap de cartell i director d'orquestra veu també d'Albert Folguera, que havia estat tantíssims anys liderant un vaixell. La pretemporada, en quant a resultats, tampoc li havia anat malament al Lleida Llista, perquè havien anat sumant victòries. Però començar l'oficialitat sumant una victòria és el millor, perquè el projecte com a mínim es vagi consolidant des d'inici. Sí, no, i a més d'important, és molt meritòria, amb la mitjana d'edat que i amb aquest canvi generacional, i sobretot aquesta figura tan important com era Albert Folguera, que bueno, jo crec que era de tot, no? O sigui, ja no era entrenador, sinó ja era el director del Llista. Aleshores, doncs sí, no? Encara té molt més mèrit, i sobretot també des de la part de fora, no? Des del que no som tan seguidors del hockey, és estrany també aquesta sensació que et deixen
els equips amb el sentit de que deia el Fran ara, no? De que tot a vegades és una mica estrany si comencem, sí, hòstia, des de fora, sí, sí. Per nosaltres el Llista Lleida és un èxit. I un èxit, o sigui, quantes supercaps ha guanyat, quan ha lluitat amb lligues amb pressupostos 10 vegades superior, no? Disculpeu. És evident, president, que és això. Potser si Albert Folguera era més complicat de qüestionar, que l'entorn qüestionés la figura d'Albert Folguera, però que s'enllaçés una dinàmica negativa, ostres, potser sí que hagués començat a fer una mica saltades a la mesa. Hi ha un dels objectius, Fran, aquesta temporada a l'11 de setembre, que és que hi hagi gent a l'11 de setembre. N'hi ha de gent teta als partits del Llista, però és una situació semblant, i salvant les distàncies i que ningú se m'enfadi, que li passa la M, per exemple, al Recasens. Esportivament parlant, poques coses més poden fer, però socialment la gent no s'hi acaba d'endinsar. És un dels objectius enguany, aquesta gran animació, aquest voler facilitar la gent que es desplaci a l'11 de setembre. Comences amb victòria a casa, com a mínim la carta de presentació ja la tens feta. Sí, i com que també el que s'ha viscut ajuda a convidar l'optimisme, penso en els quarts de final, quan es va fer aquella crida davant el Bassano, sí, que van acudir totes les penyes de Lleida, i la gent s'ho va passar molt bé. Però clar, van vindre moltes penyes, i a vegades oblidem també un altre factor, que és que a la gent li vam demanar coses tan extravagants. Per cert, el Fraga, amics del Fraga de l'hoquei, s'ho han copiat per aquest cap de setmana, que tenen la Champions, el que direm ara, que dèiem al soci, ja t'entra la gratuïta, però si venia una altra persona i el soci anava de blanc i blau i l'altra persona anava també de blanc i blau, no calia amb roba oficial del club, però només de colors blanc i blaus podia convidar a una altra persona, no? La gent s'ho va creure, la gent aquell dia va cantar, va ballar, s'ho va passar molt bé. Clar, i veient que la gent, encara que no conegui, perquè l'hoquei té unes normes que cal conèixer perquè sigui més divertit, la gent va respondre, no? I sota aquesta premissa, doncs des del club s'estan fent accions per tal de captar aquesta gent que s'ho vulgui passar bé, que tindrà davant una gran animació. Veurem com va. No sé si et guardes exclusives per la teva tertúlia del dijous, però me'n dius alguna, o me'n vaig a parlar de lo que lliga femenina, alguna coseta, algun nom... Alguna exclusiva, no. Una d'aquestes coses... Tu lo que preguntes respondrem. Què vols saber, Sergi? Me'n vaig a parlar de lo que lliga femenina... És que no fa les preguntes encertades. Perquè també hi ha un equip que, tot i que es va enfadar molt el seu entrenador, ara repassarem Vilassana per anar-nos en el Merguillem i parlar del Força Lleida. Estava molt enfadat Lluís Rodero la primera jornada contra el Sant Cugat, tot i que es va guanyar. No sé si provocat per aquest enuig al llarg de la setmana, l'equip de cop i volta, patacada, 12-2, li planta a les Rozas victòria de 10 gols a l'equip madrileny a casa, entre cometes, perquè juguen a Belllloc, perquè s'està reubicant i readaptant aquest pavelló de Vilassana. Important, Fran, i a les tertúlies dels dijous de la Quiloés ho anem dient, si t'has de deixar punts, te'ls has de deixar amb el telecable, amb el Palau de Plegamans, amb el Manlleu, fins i tot. Aquest any probablement podem ficar el Fraga dins de l'equació, però començar sumant victòries amb aquests camps com el del Sant Cugat, a casa contra les Rozas, perquè si no després aniràs a contrarrellotge. I Superliga, i dic també, Superliga, perdó, Supercopa, a Cubelles, perquè alguns, jo també, tenia certs dubtes a veure com li aniria aquest any al Vilassana. També és molt canviat, aquest Vilassana té cares noves. Té cares noves, i també el que deia abans, plantilla molt curta. Allò que Lluís Rodero, quan se pugui seure, que recordem que té 8 partits, sí, de sanció, injustos, però això és un altre tema que no ja m'ho abordat altres vegades. I mira la banqueta, tindré la pólvora que tenia abans, doncs no la té, ha tingut grans baixes, però el cert és que... patir amb alguns els que seguim l'equip de si podria estar a nivell competitiu com els altres anys, i la imatge que ja es va donar a Cubelles, començant amb un partit oficial contra tot un Palau, aquest any no, però els dos anteriors campions d'Europa, es va donar una imatge boníssima, se va superar l'eliminatòria, el primer partit sí que va venir aquest run-run, que es va guanyar, que es va aconseguir 3 punts, però no es va jugar com calia, i aquest any sí que ha estat un molt fort cop d'autoritat. En parlava amb Dai Silva, una de les campiones del món de les argentines del Vilassana, també en la portera Ana Salvat, i ho deien, que sí, que no només són guanyar gols, sinó generar aquesta credibilitat de portes en fora, perquè aquest run-run sí que hi era dintre del món de l'hoquei. En parlarem aquest dijous a la tertúlia de la Quiloés a partir de 4:45. Et faig una pregunta de sí o no, ja la complementarem el dijous. El Fraga l'afegim a l'equació o no l'afegim a l'equació per tocar més any? D'acord, absolutament el fiquem i veus que no sigui campió de tot. Doncs ja ho repassarem, perquè a més hi ha Champions aquest cap de setmana, el dijous que estarem més a prop d'anar-hi, ja en parlarem. I demà s'avança per aquesta Champions el partit del Fraga, Fraga telecable, per tant, prova a foc
per Fraga, perdó, a la pista del Telecable. Doncs serà una bona prova de foc per saber en quin punt està el Fraga. Qui torna i apareix en escena, sempre és dels últims en aparèixer, és l'ICG Força, també parlem d'aquest Robles Força, d'aquest projecte del bàsquet femení que ara sí s'uneix al voltant del club presidit per Albert Aliaga. Un Força Lleida, Guillem, avui just parlàvem amb Osvaldas, parlàvem amb el capità David Cuellar, també sortia publicat al diari Segre, que va amb una situació física delicada en aquest debut a l'Espai Fruita Barris Nord contra l'Guipúscoa. Sí, perquè l'equip s'ha quedat molt coix, vull dir, estàvem el cop de la lesió de Marguino Gonsipe fa un parell de setmanes ja no va ser un bon presagi, uh-huh. I hi ha hagut molt volum de partits amistosos aquesta pretemporada, els partits de la Lliga Catalana, i molts jugadors s'han lesionat en entrenaments, i ja tenim també la baixa confirmada de Javi Vega, que com a mínim sembla que el club diu que es perdrà els dos primers partits. Sí. I després Hasbrook, que des de que va arribar encadena molèsties. Sembla que el partit contra Mataró i el partit a Prat, sí, tenia molèsties als isquiotibials, i també sembla que es dubte per divendres. Mm-hmm. Llavors l'equip es queda amb una plantilla de 8 jugadors, més els vinculats, que alguns estan tenint ja minuts de la pretemporada perquè és que falta rotació. A les 9 aquest divendres contra el Guipúscoa. Ho parlava, no sé si era amb el Miquel, també en aquesta tertúlia de la Quiroes amb el Fran. Guillem, ens hem de l'entorn del Força Lleida, els aficionats que en aquests dos últims anys s'han acostumat a veure a l'equip sumar els partits a base de victòries, han d'estar tranquils i no posar-se nerviosos si al llarg d'aquest mes d'octubre els resultats no acompanyen? Evidentment que és una pregunta molt pessimista, la que t'estic fent, però la gent s'ha mal acostumat, ha de tocar una mica de paus a terra aquest aficionat de l'ICG Força Lleida? Clar, el Força Lleida d'aquest any ja, més enllà de les lesions, era un Força Lleida que no partia potser amb la mateixa confiança que les temporades anteriors, perquè és un bloc més jove, sí que té molts veterans contrastats de la Lliga, que també han optat per jugadors més d'altres clubs potents, com Corunya, per exemple, amb el cas del Javi Vega. Però sí que és veritat que amb les lesions aquestes, perdre els primers partits no seria estrany, per una qüestió de no de qualitat o de que la plantilla sigui fluixa, sinó de que en aquests partits el fons d'armari és molt important. I arribar amb un quart-quart on no tens jugadors carregats de faltes o amb molts minuts a les cames, pot notar la diferència. I, per exemple, el primer partit contra Guipúzcoa, que també és una plantilla bastant curta, però aquesta diferència de dos jugadors pot marcar la diferència. Tot i això, jo crec que a nivell de joc, amb el que hem vist aquesta temporada, aquest Força Lleida no és un mal equip per optar que aquestes últimes places de playoff, potser, bueno, ho anirem veient quan, a mesura que vagi rodant i si hi ha incorporacions. Demanava la paraula al Fran. Sí, volia preguntar una cosa, Guillem. Aquest 5 que hem fitxat, aquest Quintrell Tomàs tan necessari com deia Prado, ja podrà jugar amb aquesta estrena de Lliga aquest divendres? Sí. Sembla que sí, ha començat ja a entrenar el dilluns, i jo penso que com que tampoc té fitxa d'extracomunitari perquè té nacionalitat jamaicana, podrà jugar el divendres. Sí que és veritat que les primeres imatges ja han vist que és un jugador que no estava preparat per incorporar-se al joc, i sembla que està una mica fluix de forma, però respecte a les imatges que veiem d'ell la temporada passada, que va jugar a la primera divisió d'Uruguai, però sembla que pot ser un jugador que per aquest divendres pugui aportar minuts a la rotació. És a dir, això almenys fa que el joc interior del Lleida no es quedi sol amb Curquaz, que aquests partits de pretemporada ha estat jugant pràcticament tot el partit. Un ICG Força Lleida, un Robles Força Lleida, un Cadireseu, el bàsquet lleidatà en general, que ve d'un cap de setmana més que maco, guanyant totes les lligues catalanes que ha competit. Acabo amb l'última, perquè ja ens anem, Guillem, als 20 minuts de tertúlia. Robles Força Lleida, aquí pot haver-hi, no sé si parlar de sorpresa, però que se'n parli molt d'aquest equip de Ruben Petrus aquesta temporada, ho sabem, de l'antic Elite Sport CB Lleida, s'uneix i s'adhereix a l'estructura del Força Lleida, i crec que no se n'amaguen a dir que lluiten per mirar-li la cara a l'ascens. Sí, sí, és un... han mantingut el bloc de l'any passat, que en aquesta primera temporada prèvia a la fusió ja va fer un molt bon paper i va estar molt a prop de jugar el playoff, i crec que han mantingut el bloc amb les jugadores clau, la incorporació del Rubén, que coneix el club, la base, i que crec que pot ser un molt bon entrenador per aquest Robles. I a part un parell o tres d'incorporacions amb alguna jugadora també internacional. Llavors,
Jo penso que sí, que és, a veure com comencen aquests primers partits, però crec que és un seriós que almenys a jugar al playoff. Doncs ho seguirem de ben a prop. Guillem Figuerola, Francesc Balanyà, Josep Esparza, moltíssimes gràcies. D'aquí 4-5 setmanes us torno a enviar whatsapps. A tu, president, la setmana vinent, protagonista absolut de la teva secció. Cap problema. Moltíssimes gràcies, adeu-siau. Gràcies a tu. Adeu. Adeu. Estàs escoltant El Temps Afegit, a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.